I els usuaris de banca i els afectats s'han mobilitzat avui a 5 ciutats espanyoles per respondre a la posició, diuen, incomprensible del Tribunal Suprem, que ara estudia si finalment obligarà les entitats bancàries a fer-se càrrec de les despeses de formalització de la hipoteca. Amb performances com aquesta, l'Associació d'Usuaris de Bancs i Caixes i Assegurances, ADICAE, ha convocat els seus associats a sortir als carrers per informar els consumidors de la situació judicial i hipotecària després de la decisió de l'alt tribunal.